L'Associació Educativa Cultural La Trampolina ha celebrat la gala final del projecte solidari per l'espina bífida i la hidrocefàlia a la sala Joan Cererols del Centre Cultural. Vam començar el 2020 amb el projecte per l'espina bífida i l'hidrocefàlia a benefici de l'Associació Catalana de Barcelona. I, amb el tema pandèmia ha durat més de la compte, ha anat d'aquella manera, però estem contents perquè finalment podem concluir-lo amb una manera elegant i bonica. Una gala especial, ja que ha comptat amb tots els voluntaris que han format part durant aquests anys d'aquest projecte. Que pel primer cop combinarem el tema musical, com sempre, però amb el tema de ball, que vindrà la Casa Urbana de Molins de Rei i Balaguer. I després tenim l'actuació de l'actriu Amanda Mora amb el paper de Lina Morgan. Com per exemple la Irene Colmenero, cantant que va participar a un talent show a nivell nacional. Pues a mí me llena el corazón colaborar con la Trampolina, ya que es un proyecto, siempre cada año hacen proyectos solidarios y creo que es muy importante ayudar para todo el mundo que lo necesita y vengo todos los años para eso. La Trampolina ja té el nou projecte 2023-2024, que anirà destinat a la investigació del càncer infantil a benefici de les polseres Candela de l'Hospital Sant Joan de Déu.